Solar Decathlon Europe 2010 és una competició de 20 universitats internacionals i es tracta que equips d'estudiants, dirigits per professors, competeixen en construir, dissenyar, construir i operar una casa solar que sigui energèticament autosuficient. El projecte LOW3, que representa a la UPC en aquest concurs del Solar Decathlon, és un projecte que es basa en tres conceptes bàsics: el baix impacte ambiental, el baix consum energètic i el baix cost. L'estructura base del nostre mòdul és de fusta, en aquest sentit microlaminada, amb FinForest, una empresa finlandesa. És un producte molt eficient i basat en la fusta. També a nivell d'aïllament tèrmic utilitzem fusta, que és sobrenent. Ja existeixen aquests productes, en aquest cas el Gutex, que és un material de fibres i fibres de fusta que tenen un alt grau d'aïllament. És un bon aïllament tèrmic i aquest serà el producte que apliquem com a aïllament tèrmic. A més tenim la cel·lulosa, que és un altre material que utilitzem, que és paper reciclat, que també és un aïllament que utilitzarem en la casa. I finalment tenim els taulers OSB, que és la fusta més senzilla, diguem, que utilitzem aquí també com tancament dels propis mòduls de fusta en la part interior del nostre prototip de vivenda LOW3. Un altre grup de materials que utilitzem són estructures industrialitzades existents metàl·liques, recuperables al 100%, sistemes de muntatge lleugers que venen del món dels hivernacles agrícoles i que ja existeixen al mercat. Els protagonistes reals d'aquest projecte són els estudiants. Ells porten el despatx, ells organitzen la seva feina també, òbviament organitzat per nosaltres, però es autoorganitzen molt i entren en una situació en què han de prendre decisions, han de tenir responsabilitats i aprenen del procés de construcció, del tracte amb empreses, de la part executiva d'un projecte, de la pròpia obra, i això és una experiència irrepetible per a ells com a estudiants. Volem una mica més, volem la implicació de l'empresa en la col·laboració amb la universitat i en activitats d'innovació a llarg termini, no sol per una cosa puntual. Un gran repte del concurs també és la pluridisciplinaritat, que és una cosa que parlem molt en la nostra professió i és a vegades molt difícil aconseguir-ho. Si parlem d'una nova manera de fer arquitectura, hem d'entendre que l'enginyeria i l'arquitectura han de jugar junts.